Estem arribant al final i bé, tenim ara tres partits que volem guanyar els tres. El primer d'ells és demà i estem amb molta força, moltes ganes i molta il·lusió de guanyar-lo. Aquest any han estat tots els partits molt especials. Tots han tingut la seva història, el seu previ, el seu post, i el de demà serà també un altre partit molt especial. I el següent segur que també, i el següent també. Sincerament, nosaltres pensem que això s'acaba dintre de tres partits. Demà sortirem a guanyar, com sempre, donarem el millor de nosaltres, com sempre, i al final del partit veurem el resultat. Sí, el Formentera té un gran equip i també estan en una situació ells que bé, tenen que puntuar i sortiran amb tot. Serà un partit preciós, segur, de tu a tu, amb dos clubs que estan fent les coses molt bé i per disfrutar tots i gaudir-ne i ja està. Jo crec que aquest és el camí que nosaltres hem optat de pensar, de disfrutar de les coses, de disfrutar del camí, de disfrutar del partit i sigui quin sigui el resultat, doncs, bueno, veurem què hem aconseguit en aquell moment i de veritat que pensem que queden tres partits nosaltres. Segur, segur, el partit que vam fer de pretemporada va ser un, el que vam fer aquí va ser un altre i demà serà una altra història totalment diferent. I en el que jo tinc molta confiança dels nostres jugadors i de la mentalitat i la concentració que han tingut aquesta setmana, tinc molta fe en ells. Si et dic la veritat, nosaltres no hem parlat dintre del grup i dels jugadors i del cos tècnic de les conseqüències que poden tenir un resultat, per exemple, una victòria, de que ascendim, o sigui, ho hem parlat el dilluns de les possibilitats clares, matemàtiques, etc., però no ha estat aquest el focus d'aquesta setmana. Jo crec que estem totalment aïllats d'això. Sincerament, de veritat, sentim que bueno, pues seria molt bonic, però no ens motiva especialment aquest tema perquè entenem que la feina s'acabarà el dia de Playes de Calvià al seu camp. Si no podia passar un dia sense preguntar-me lo del partit clau i bé, sí que ho és, clar que ho és. És un partit que pot marcar la història del club, està clar, però també ens hem guanyat que segons quin sigui el resultat nosaltres seguirem fent feina i picant pedra com hem fet per aconseguir el nostre objectiu, que el tenim a prop, però bueno, simplement amb l'objectiu de guanyar el partit i ja està. Gràcies.